Ara FP, el teu podcast de la formació professional. Hola a tothom i benvinguts a la quarta entrega del nostre podcast Ara FP. Avui farem un repàs dels temes i dels convidats que han passat pel nostre podcast fins a dia d'avui. Sobretot abans de començar, volem agrair la participació de cadascun dels convidats que hem tingut en aquesta primera temporada. Gràcies per haver compartit les vostres experiències i també els vostres coneixements amb nosaltres. En aquesta primera temporada ens hem apropat al món de l'FP des de diferents àmbits. Fem una mica de memòria dels diferents episodis. Per exemple, el primer episodi que el vam fer amb el senyor Fabián Mohedano ens va detallar els principals canvis de la nova FP, la nova formació professional. També vam reflexionar sobre l'abandonament escolar prematur i la importància de fer encaixar aquestes necessitats del mercat laboral amb les vocacions dels estudiants. En definitiva, vam fer com una anàlisi del sistema antic vers l'actual, posant el focus sobretot en aquests nous canvis que vindran amb aquest nou model d'FP. Correcte, Jessi. I amb la Laura Zurriaga, en un altre capítol, que és coneguda a xarxes socials com a croqueta de xocolata, doncs vam explorar les transicions educatives i professionals, els canvis de direcció a la vida, en definitiva, no? I també vam parlar de com n'és de gratificant seguir la teva vocació o les teves vocacions i evitar camins preestablerts, no? O estigmes socials. Llavors, la Laura va poder dedicar-se a les seves dues vocacions, la cuina i l'ensenyança, gràcies a la formació professional. Sí, un episodi molt interessant. També hem parlat amb l'Àlex Chia, conegut a xarxes amb el nom de Cocina con Chia. En aquest tercer episodi, l'Àlex ens va explicar quina va ser la seva experiència Erasmus a Finlàndia, que va fer quan estudiava formació professional. Va compartir també amb nosaltres diferents anècdotes, sobretot que van impactar molt en la seva vida, en la seva trajectòria professional i personal. I sobretot va posar el focus en com sortir de la seva zona de confort va motivar-lo a entrar en el món de l'emprenedoria, en el seu projecte que a dia d'avui s'hi dedica. Totes han sigut converses molt interessants, la veritat, i a més, a través del tema principal, de la formació professional, doncs també han aparegut altres temes que evidentment hi estan relacionats però que són un món en si mateixos, com tu deies ara, no, Jessica? Moltes gràcies a tots per compartir la vostra experiència, el vostre temps, el vostre coneixement, ja que l'objectiu d'aquest podcast és promoure la formació professional a Catalunya i arreu. I sense els convidats que formeu part d'aquest ecosistema, doncs evidentment no seria el mateix. Volíem recordar breument que amb aquest canal el que volem és donar visibilitat a les diverses oportunitats que ofereix la formació professional, facilitar informació rellevant sobre la formació professional, resoldre dubtes i escoltar experiències de persones per destacar també, com no podria ser d'una altra manera, tots els beneficis que aporta l'FP tant a nivell individual com a nivell social. També volem dir que amb aquest episodi donem per acabada la primera temporada del podcast. Tornarem al setembre amb més entrevistes i més experiències, amb més convidats. De moment us podem avançar que a la segona temporada explorarem diverses àrees. Correcte. Explorarem la col·laboració entre la formació professional i el món empresarial, com les empreses poden beneficiar-se de l'FP i com les persones que estudien formació professional poden trobar oportunitats laborals degut a aquesta relació. Llavors, entrevistarem persones relacionades amb l'entorn empresarial que compartiran la seva mirada respecte a aquesta relació FP-empresa. Això seria un tema, per exemple. Exacte. També seguirem compartint experiències personals, evidentment de persones que estan satisfetes amb el seu recorregut, per exemple, professional o amb les decisions que han pres i aquesta satisfacció ve donada gràcies a la formació professional. També posarem el focus en altres àrees de l'FP que no hem vist fins ara, no us farem spoiler encara, i també per fer una miqueta de balanç seguirem veient novetats, explorant tendències, gràcies també dels diferents convidats que tinguem. Correcte. I ja està, això és tot. Us agraïm que ens hàgiu acompanyat en aquesta quarta entrega del podcast a l'FP. Recordeu seguir-nos per xarxes socials. És molt fàcil seguir-nos, és molt fàcil perquè tenim el mateix nom a pràcticament
totes les xarxes. És a dir, No hem sigut molt originals. no, però molt fàcil. En plan, ens vols seguir a X? Fundació BCNFP. Ens vols seguir a TikTok? Fundació BCNFP. A Instagram? Fundació BCNFP. A YouTube? Bueno, el canal, el nom tècnic és Fundació Barcelona Formació Professional. Però si tu poses Fundació BCNFP, allà sortim els primers. I a Spotify, amb el nostre nom del podcast, recordeu seguir-nos a Spotify, busqueu Ara FP per estar al dia de totes les novetats i de tot el que és relacionat amb la formació professional. Així que res, ens veiem al setembre. Molt bon estiu a tothom. Fins aviat. Adéu.